Senyor Saragossa, moltes gràcies per rebre el premi, fa moltíssima il·lusió. És un honor immens i esperem, des de la Fundació Impulsa Talentum, que també serveixi com a punt de sortida perquè puguem col·laborar amb la vostra fundació, sobretot tenint en compte que l'any que ve el nostre tercer Congrés de Talent i Coneixement coincidirà amb el Congrés Mundial de la Pau, que es farà a Barcelona. Ja estem treballant amb la ubicació i el primer que vull fer és convidar-vos a que sigueu un dels keynotes, un dels principals participants en aquesta edició. Serà entre el 21 i el 25 de novembre a Barcelona i es passarà a diversos llocs de la ciutat. I aquí, a part de convidar-lo, ens agradaria molt que tota la comunitat de Pau del món que pugui venir i que pugueu convidar, els farem venir i els atendrem perquè facin que el congrés sigui molt millor. I això és la primera cosa. Felicitats pel guardó més que merescut. Doncs jo el que us vull és primer agrair aquest reconeixement, sobretot perquè posa talent i humanisme. I en aquest moment de la història del món, on no només tenim que tindre pau a la terra, sinó amb la terra, perquè l'estem degradant i estem afectant l'habitabilitat de la terra d'una manera extraordinària. La gran esperança és l'humanisme. La gran esperança és pensar que, a pesar de tot el que s'ha fet i de les destruccions que s'ha fet, i que estem per primera vegada a la història enfront de amenaces de processos irreversibles, que a mi és el que més em preocupa. A mi m'agrada molt perquè, a més que m'agrada que tot això es faci a Barcelona, perquè jo vaig allí i m'agrada molt pensar que Barcelona pot ser un d'aquests nuclis, d'aquestes paraules essencials quan es parli de pau. Però al mateix temps m'estic tornant molt radical amb el que significa la pau i amb que la gent que parli de pau que sigui pacífica de veritat, perquè ara mateix ens trobem que tenim un món on va haver un disseny fantàstic en un moment determinat que fos la paraula i deia la pau és el principi de tot. Hi ha una proposta que és molt important, que es diu un nou concepte de seguretat. No fem aquesta reunió de Barcelona, sinó abans diguéssim, a partir d'ara tenim no la seguretat dels territoris, sinó la seguretat de la gent. Human Security. Amb aquest llibre que et vaig donar, que es diu Inventar el futuro, el capítol 6è diu nou concepte de seguretat i parla de tots i al final diu el que necessitem és no només que jo no estic contra els exèrcits i que no hi hagi seguretat territorial, però el que no pot ser és el que passa ara, que tenim totes les bombes, tots els avions, tot preparat per la seguretat dels territoris i la gent que viu en aquests territoris resulta que no tenen aigua potable, resulta que no tenen els mitjans de viure, resulta que no tenen sanitat, resulta que no tenen cuidar del medi ambient, resulta que no tenen educació i dius, però quin disbarat, quin disbarat. La cultura de pau té tots una sèrie de capítols educatius fantàstica. Res, ningú se n'ocupa. Els drets humans, ahir mateix vaig estar en una lectura que es va fer de tots els articles per sororitats aquí a Madrid, es va fer una cosa amb el Luis García Montero, va estar molt bonic i tot això. I em vaig destacar una cosa, que normalment no es diu. El pàrraf tercer del preàmbul diu: i si no podeu viure plenament aquests drets humans, Eusteu posa compelidos a la rebelión. Tenéis que sentiros compelidos a la rebelión. Això us diu la pròpia declaració. Doncs ha arribat el moment de la rebel·lió. Doncs això ho hem de fer des de la societat civil, en fundacions com la teva, com la que jo presideixo i moltes altres, i esperem que l'any que ve ens podem tornar a veure
sent una realitat. Moltes Molt gràcies, bé. Frederic. M'encanta que el Bru s'hagi posat amb aquest tema de la pau i tot això, perquè pot ser, amb la teva visió molt sintètica de talent i humanisme, es poden solucionar moltes coses. D'acord? Bé. Molt bé.